Ens hem fet a la idea que si la Renfe fos Premium i per gent bé, de calés. Com pija, vols dir? Sí. Com gent rica. Mira, per exemple, el senyal original aquell de la Renfe de quan ve la pròxima parada és aquesta musiqueta. Home. O sigui, Ai, això sí. Veus? Sí. Pròxima parada. Aquest so et transporta, Clar, si la Renfe fos pija, aquest so l'hauríem de vestir una mica més. Seria com amb una orquestra. Hòstia. Home. I això és el caviar, Passa el caviar. Mare de Déu. Doncs sí, això és una realitat. Ah, sí? Es veu que posaran en marxa la Renfe Premium. Què dius? Si ets dels 20 catalans a qui encara no li han fet un ERTE, estàs d'enhorabona. Arriba Renfe Premium, la Renfe dels rics. Gaudeix de les estacions més pijes del panorama ferroviari català. Propera parada Montcada i Raïmat. Correspondència amb Jove Camps, de l'ARPA. En Renfe Premium, ara, arribar tard serà tot un luxe. Senyors passatgers, a causa d'una avaria al jacuzzi del tercer vagó, aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Preguem disculpin les molèsties i no s'oblidin de recollir el seu pernil 5 jotes a la sortida. En Renfe Premium ni té usual, ni té casual, ni té més. Renfe Premium té glamour. Propera parada Montgat. Montgat siamès. Correspondència amb Sant Vicenç de Cartier. Oblida't d'escenes com aquesta. Señor y señora bonita, disculpen mi molestia. Amb Renfe Premium? Señor y señora bonita, con todos vosotros, la Filarmònica de Viena. Renfe Premium, el luxe que arriba tard. Si és que arriba. Així tots agafaríem el transport públic. Home, clar, molt millor. Al matí la mare que el va parir. N'és segur que anar amb metro. A robar cartera! A què només et robem la mandra? Escolta'ns cada dia, quan es fa de dia, només a Flashback.